es deia aquella banda de rock? Espera't. Tequila. Ah, Tequila! Oh, m'encantava aquesta banda. Escoltava el disc almenys 2 cops. No sentia lliure escoltant. Em tancava a l'habitació i començava a somiar que era membre d'una banda de rock. Doncs mira, jo al contrari, jo no l'enyoro gens. Oli Real tocaven? Però quan la vida era en blanc i negre. Per sort no era de rock and roll. Menys mal. Hi ha tantes coses que no sabeu de mi. Jo em vaig enamorar d'ella tot el concert, fins i tot per regalar un parell de maquetes. No ho havia sentit mai que algú pogués saber com les parts. No hi ha gaire cas, però tot existeix. Si li agafa fort, se li inflen les venes com un dolor. I per què continues escrivint si no hi ha ningú que manifesti interès pel que fas? Soc escriptor, no sé fer cap altra cosa. Ets un pobre home. Què penses que ets un escriptor, un crític, un erudit? Ets senzillament un concepte que aguanta una matí de 9 a 2 als pits de les velles. Has de pagar pel que vas fer. No podem continuar com si no hagués passat res.